Alcoi és un poble que, a banda de les seues festes i tradicions que ja hem comentat, té història. A banda d'això, diguem-ne que els alcoians, a banda de ser fills de la revolució industrial, que això ja marca, són també d'alguna manera fills d'Ovidi Montllor. Ovidi Montllor va començar, fa 20 anys que va morir, fa 20 anys que està fent vacances, va començar la seva trajectòria teatral en la Cazuela, la Cassola. Actualment existeix una companyia molt professional que es diu La Dependent, que podríem dir que són deixebles d'aquella primera companyia teatral. I així tinc a una representant de La Dependent, una gran actriu, Rosana Espinós, que recentment has estat a Barcelona, presentat el muntatge Homenatge a te d'Ovidi Montllor, i que jo vull preguntar-te sobretot la repercussió que ha de tindre una radiotelevisió valenciana, la repercussió que li ha de donar al teatre, que concretament es fa a Alcoi. Per desgràcia per als valencians, no? Per a molts actors valencians, un recurs per a viure i sobreviure, a part del teatre, que podria ser la ficció audiovisual. No tenint televisió valenciana, evidentment no n'hi ha ficció valenciana. Un poble que no crea els seus espectacles, que no recolza en la seva ficció, és un poble destinat a morir, bàsicament. No? Això és el que jo pense. I a part de que és un altre pilar fonamental de l'economia d'un poble, la cultura, que erròniament no es pensa així, erròniament, quan sobre la cultura n'hi ha tot un ventall d'oficis i d'indústria que pot generar riquesa a tots els nivells, a nivell espiritual i a nivell econòmic també. Estem amb David Abad, de Compromís per Alcoi, és candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament del nostre poble, i David heu tingut la iniciativa d'estar així en la plaça de l'Ajuntament per a despertar un poc la consciència dels alcoians de la necessitat de recuperar Radiotelevisió Valenciana. Per part de Compromís ho tenim claríssim, vull dir, pràcticament des del primer moment, perquè pensem que és un instrument necessari per al poble valencià, i el canvi de les eleccions autonòmiques ha de marcar això, ha de marcar també aquest canvi en la manera d'entendre la política. En el Consell Audiovisual, per exemple, no hi ha que inventar res, vull dir, els països nòrdics en general tots ho tenen, i jo crec que seguir models que estan funcionant i que no es converteix, pot ser una emissora pública, en el servei del polític de torn o del que està governant. Tots parlen allò del minuto de camps, no? Vull dir, en tots els noticiaris havia d'haver un parell de notícies de camps d'obligació, encara que no n'haguera generat, no? Vull dir, totes aquestes coses estan inventades, i jo crec que hem de mirar a aquests llocs per tindre referents d'algo que ens convé, d'algo que ens interessa i que seria molt bo per a tots nosaltres. Moltes gràcies, David Abad, per convidar a Radiotelevisió Valenciana, que ha estat avui molt present a la bandeja d'Alcoi, ja tocant les festes de moros i cristians. L'any que ve hem de fer aquesta transmissió de qualitat. Segur. I així estarem. El projecte de Compromís, ja ho sabeu, és que el 9 d'octubre de 2015, si hi ha canvi de govern autonòmic, comença a tornar a emetre la nova televisió valenciana.